celebreu perquè com és, hi ha tant de material, jo crec que el que ha explicat ell és molt interessant perquè són coses, diguem, moltes de les quals, diguem, no sabem i no s'estan tractant, no? Lo de Catalunya ho coneixem bastant tots, no? Llavors jo el que faig, o sigui, us explico una mica de tot el que parlo i algunes idees concretes, i després ampliem amb el debat el que més us interessi. O sigui, aviam, jo amb això faig una introducció en el meu capítol, diguem, faig una introducció explicant, aviam, el per què, diguem, quan fa 7 anys vaig fer el capítol a Poc Nostra Salut, diguem, vaig explicar un model català que, diguem, va ser molt agradable fer-ho, perquè vaig comprovar que la gent no tenia ni idea de com funciona el model català. O sigui, va ser útil per gent de Catalunya i per gent de la resta d'Espanya, que vull dir que quan els parles dels nostres consorcis, dels nostres, diguem, diuen, què és això? Què és això? Diguem, vaja, no. Però la gent d'aquí de Catalunya és que tampoc sabia, diguem, què és públic i què és privat, perquè sempre hem sentit que si és en pressupost públic, això és públic, malgrat que hi hagi o l'església, o una empresa privada, o un gerent d'un consorci que vol cobrar més simplement, diguem, que estiguin pel mig quan no tindrien per què estar, no? Diríem, clar, jo vaig destapar bastant tot això, de manera que em va venir a consulta gent que segurament coneixeu, no? Per exemple, com el pare del Cafè amb Llet, diguem que va començar a fer de periodista, diríem, en aquell temps, amb el Cafè amb Llet, es va enfrontar amb els primers problemes i no entenia res, i vam quedar, li vaig explicar, i ostres, diguem, vaig veure, i després hem fet moltes coses conjuntament, no? Hem fet, diguem, molts articles, estudis, etc., i descobriments de corrupció, no? No sé si coneixeu també la Clara Valverde, que ha treballat molt durant tot aquest temps el tema de la fibromiàlgia i els síndromes de sensibilitat central en general, que abans no se sentia parlar i ara se sap que és una malaltia maleïda, d'alguna manera, diguem, que no la volen tractar, no? I ella ha estat en un grup, diguem, que han insistit molt. Doncs va ser una altra de les persones, diguem, que no entenia i que li va agradar. Clar, quan te trobes que fas un servei, diguem, escrivint una cosa, dius, ostres, i tant que tinc ganes de repetir i d'actualitzar, no? Bueno, total, que ara el que faig és actualitzar tot això sobre la base aquella, explicant una mínima part del model que vaig descriure i no era un solitari, sinó perquè havia tingut contacte amb molta gent que ho havia descobert, que havia fet tesis doctorals sobre el tema, etc. No? Doncs, bueno, diríem una actualització de tot això. Aviam, en el tema del model sanitari català, diguem, les dades que ens donen, diguem, els estudis i tal, diguem, el que fan és despistar. Despistar, per exemple, l'IDIS, que no sé si sabeu què és, l'Institut de... Diguem, és la patronal de les privades de tota Espanya, on hi ha també les patronals, algunes de les patronals catalanes, no? Que anualment fa un rànquing, diguem, amb l'evolució de la sanitat privada. Llavors, aquests, per exemple, et parlen de que hi ha 32 entitats, 32 centres privats com Concierto a Catalunya. Jo dic, això què és? No? Diguem, quins són aquests 32 centres privats com Concierto? Llavors, em vaig dedicar a fer un, diguem, agafar els 67 centres, hospitals, no sempre són hospitals, perquè per exemple l'ICO només hi consta com a tal, diguem, l'ICO de Tarragona i l'ICO de Xicalca, per exemple. No, però l'IDI no surt aquí, diguem, no surt com aquests centres. És igual,
diríem, dels 67 que surten a la xarxa d'aguts del Siscat, aviam, jo vaig veure, diguem, perquè els tinc tots a la pàgina web, perquè és fàcil veure, diríem, mirant un per un, de què són cada un, no? 31 són propietat, això és com tenim la sanitat, la xarxa d'aguts catalana ara, eh? 32 són propietat 100% pública, eh? 31, diguem, del 67. 15 són de la Generalitat, però només 8 són plenament, regeixen per la, o sigui, són en gestió administrativa, els de l'ICS, els 8 hospitals de l'ICS, la resta, empreses públiques, que són 100% de la Generalitat. 7 d'administracions locals, majoritàriament ajuntaments, tal com està ara, i 9 combinats, 9 que són meitat i meitat, o com majoria de la Generalitat, o amb majoria de la Generalitat en general. 18 tenen un component majoritàriament públic, 6 d'ajuntaments, 7 de la Generalitat i 5 amb la suma d'ambdues. Entre ells hi ha un empat, que curiosament hi ha un empat entre component privat i component públic, sigui de l'Ajuntament o de la Generalitat o de la suma dels dos. I curiosament mai hi ha problemes. Per exemple, em refereixo a la Fundació de l'Esperit Sant de Santa Coloma de Gramenet, diríem, té entre l'Ajuntament i la Generalitat sumant la mitja el 50% i la fundació privada, diríem, és l'altre 50%. Precisament no hi ha problemes mai entre ells. Per què? Doncs perquè l'administració mira per la privada, sense fer que no hi hagi, conflicte d'interessos entre una cosa i l'altra, vol dir que cedeix la Generalitat als interessos privats, però els privats no cedeixen mai. En 5, el component públic és minoritari. I 10, només 10, són de propietat i gestió privada. Això també ho poso en part perquè si diguéssim anem a desprivatitzar la sanitat, jo veig que et digui, ostres, impossible, perquè mira, tal, els que haurem de pagar no sé què, no sé quantos, diguem, no, aviam, només hi ha 10 que són estrictament privats i a més no tenim per què pagar-los res, perquè ve que totes les obres que hem fet sempre, tot ho hem fet sempre amb pressupost de la Generalitat. O sigui que sense el pressupost de la Generalitat s'enfonsen. O sigui, aviam, també ho poso per animar a dir, diguem, si decidim fer 100% públic a la xarxa, no és tan complicat de fer, doncs, ho podem fer. D'aquests 10 de gestió privada, 4 són religiosos, 2 de caràcter mutual, 2 fundacions i 2 mercantils, que són la Clínica Girona i la Clínica Ponent, del Ponent, de Lleida. Estan controladíssims, diríem. Llavors, clar, quan l'IDIS, aquesta institució que us he dit, parla de 32 centres privats, a quina combinació es refereix? Deu ser els que estan afiliats, diríem, a les entitats patronals, diguem, però ells es qualifiquen de privats, però són semipúblics també. També coses que ens expliquen que s'han de posar en qüestió. Catalunya és la comunitat que té menys nombre de funcionaris. I t'ho diuen en el cas de la sanitat, diguem, aviam, primer, els estatutaris, però no és estatutari, no és funcionari. Et diuen funcionari com per insultar, no? Perquè primer han degradat la paraula funcionari i han dit que els funcionaris són uns burocrates i uns vagos, I després els estatutaris es diuen funcionaris. I que dins estatistes. Sí, bueno. Però això què vol dir? Diguem, vol dir que no computen els de la xarxa concertada, per exemple, que en les altres comunitats autònomes són també funcionaris, entre cometes. Llavors, què passa? Que amb aquestes dades, doncs els catalanistes, diríem, de dretes, et diuen que els catalans són molt eficients i necessiten menys funcionaris. Entens? Mentida, també. Mentida, també.
catalans són com tothom, i això l'únic que demostra és que l'administració catalana tendeix a laboralitzar personal i a reduir el nombre, el concepte d'empleats públics. Clar, jo el que proposo al final de tot això és que ja està bé de X i no X de funcionaris, d'estatutaris i de laborals, i aquí hem de crear, i el nou model sanitari català el que requereix és una categoria de treballadors i treballadores públics, tots en les mateixes condicions laborals. Perquè clar, ara ens trobem, i comentava amb Antonio també, diríem que les aliances entre hospitals en principi per si no tenen per què ser dolentes. Són dolentes, entre altres coses, perquè barregen personal. A fer la mateixa feina posen personal a fer personal de diferents condicions laborals. Llavors creen conflicte. En comptes, diríem, de, per exemple, reduir caps, tal i qual, no? Reduir caps de servei, que és el que haurien de fer. No? Bueno, en fi, amb tot això explico, diguem, com van anar els últims dies de la Marina Geli, el govern dels millors després i el dels mateixos que digui després, diguem, segon, els dos governs on va estar el Boi Ruiz, que ja que va fer, bueno, tots ho sabem, ja no cal que ho repeteixi, diguem, bé especificat, diguem, els conceptes que va retallar, etc. No? Però aquí també ve una crítica forta als que anomeno energúmens de l'independentisme de dretes, que neguen que hi hagi, que hagués hagut, que hi hagi hagut llistes d'espera que s'han augmentat i que neguen la privatització. Bueno, són coses evidentíssimes, no? Diríem, clar, amb això diríem, no anem enlloc, en negatives d'aquestes. O sigui, són evidències més que claríssimes. Llavors parlo del sentit de les retallades i dic que una, un objectiu bàsic, és destrossar l'ICS. No? Per exemple, l'Institut Català de la Salut, diríem, fa molt clar que et diuen l'ICS no pot funcionar perquè és molt gran. Però jo aquí els dic, escolta, més gran és Catalunya, també la voleu, trencar, diríem, entens? Diríem, són absurds, et donen raonaments molt absurds. Com abans et deien, diguem que l'ICO es va crear perquè quan rescatar ells el Duran i el Reinals, que és l'hospital oncològic, que és nou que hi ha, diríem, deien que és perquè tenien molta experiència. Digues, escolta, aquí sempre s'ha fet tot, a Catalunya, diguem, el Clínic, Sant Pau, Vall d'Hebron, perquè tenien oncologia. O sigui, sempre et donen excuses, diguem, que són mentida. Totes les miris, però no les miris, sempre t'han anat dient mentides. O sigui, volen destrossar l'ICS perquè volen privatitzar, i prou. El tema de la venda de les dades sanitàries, que suposo que també el coneixeu, el tema del Visc+, no? Diguem que després ho apunto, tant en un com en l'altre, diguem, hem aconseguit, diguem, les lluites que hem tingut a Catalunya sense tenir marea blanca, perquè pràcticament han sigut anteriors, diguem, és el d'aturar el Consorci Sanitari de Lleida, però ho va fer la Marea Blanca de Lleida, però la Marea Blanca de Lleida no és una Marea Blanca típica, d'aquestes que explicava l'Antonio, no? La Marea Blanca de Lleida ha estat una cosa molt participada per tots, per tota la gent que s'ha mogut i ha rebut el recolzament i solidaritat de tot Catalunya i hem aconseguit paralitzar el Consorci Sanitari de Lleida. Això és un èxit molt important. Feia molts i molts anys que no s'aconseguia aturar un projecte privatitzador d'aquesta mena. El tema del Visc+, el tema de les dades, és un altre. Diríem, ells anaven a fer-ho tant sí com no, amb informes contradictoris de les entitats de bioètica, per exemple, la de la Grifols i la del Comitè Català de Bioètica, deien que estava bé el que feien, però va sortir la gent més combativa que hi ha al Comitè de Bioètica de la Universitat de Barcelona i va cantar les 40 i va dir, escolta, no, les dades anonimitzades es poden desanonimitzar, diríem, això no té cap seguretat de que després a tu no et vinguin les mútues
a dir, no, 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 vosaltres no, vostè no pot, no l'acceptem perquè ens hem enterat, però hem vist les seves dades i hem vist que té això i això i això. Entens? O que truquin les mútues, vingui a afiliar-se perquè no l'hem vist que està molt sa vostè, amb les seves dades. Entens? Diríem, això no... I això, de moment, ho hem aturat també. I després, per exemple, hi ha altres exemples, diguem, el cas de la privatització de l'àrea bàsica de l'Escala. Aquí us queda molt lluny, però l'àrea bàsica de l'Escala és gestionada per una fundació, o sigui que hi ha una fundació municipal, diríem, o sigui, ja semi-privatitzada, però li van donar a una multinacional, a la multinacional Eulen, que no sé si sabeu que el seu jefe d'estat, que no ho saps, el seu jefe, diguem, va tenir un premi de la fundació ACTOI. De ACTOI i de Rockefeller anteriorment per estar en contra de l'Obama Care. Ah, també? Aquest no sabia jo. Este no estava... No, però avui dia, aviam, Eulen és una empresa típica, diguem, afavorida durant el franquisme. Les tres primeres que se hicieron aquí fueron, com era, Joret, Bingo i Centelles. Les tres primeres cap que se dejaron así... Sí, però no, però ara, diríem, ara la invasió de les multinacionals és molt greu. No. No, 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 però ara... I el Boi Ruiz, Santa Tecla, Argentina. Ah, no, no, sí, però això és el més dur. Sí, sí, els escàndols aquests. El gran set de l'Argerada aquí. El de Salta. No, però aviam, el que em referia és que, diguem, s'ha aconseguit aturar i tirar enrere un concurs que donava la gestió d'una àrea bàsica a la multinacional aquesta, gent de la neteja, del negoci de la neteja, com hi ha les constructores, el Florentino Pérez, i totes les constructores que tenen serveis de neteja, que intenten entrar, com s'ha acabat el xollo de la construcció, ara el xollo de la sanitat. Bàsicament comencen pels socios sanitaris, o comencen per serveis, diguem, de segona, com el menjar o la neteja, després van els gasos medicinals, diguem, amb el transport sanitari. És un altre exemple d'entrada de les multinacionals. I en aquesta llei que ara proposa, diguem, el Comín, estem molt en contra d'ella per tota una sèrie de coses, però en canvi hi ha una gent que demanava que es fes la qüestió de... Ara valoren molt, diguem, en els concursos, en les adjudicacions, valoren molt la part econòmica. I què passa? Que les multinacionals poden rebentar preus. Llavors hi havia gent del tercer sector que deia, escolta, no, perquè no valoreu el que portem fent entitats sense ànim de lucre, que tampoc no diem que les coses han d'anar per entitats sense ànim de lucre, ni molt menys, però gent que portem fent-ho durant molts i molts anys, perquè no valoreu l'experiència més, per exemple, les condicions tècniques que ofereix, diguem, les propostes d'atenció sobre la feina que aportem a altres entitats. Home, jo també he donat compte, havent participat com he participat a la denúncia, diguem, del transport sanitari de Catalunya, que són els dels Samos de PortAventura, de la família Bonomi, que ha agafat el transport sanitari a Girona i a la Catalunya Central, no? Aquests són els mateixos de PortAventura els que van regalar, després de l'adjudicació, just després de la adjudicació, van regalar una UCI pediàtrica a Sant Joan de Déu. 3 milions, o sigui, el 3%. Ni més ni menys, no? Diríem, doncs, què anava a dir? Diguem, aquells estan, diguem, van donar, la setmana que va, van donar un preu superbaix. Van donar el 3%, diríem, i ara ho estan fent pagar els treballadors. Contractant, diguem, reduint el nombre de conductors de les ambulàncies, i la mesura de seguretat que feien,
que el conductor, diguem, l'acompanyant del conductor també fos conductor, també pogués conduir, diguem, això ho treuen del mig i agafen estudiants en pràctiques, a sous de misèria. O sigui, rebenten preus per, diguem, precaritzar tota la qüestió, a part d'incomplir contractes, etcètera, etcètera, no? Diguem que això és molt de delicte, no? Bueno, aviam, llavors em pregunto qui són els beneficiaris de tot això. Bueno, parlo de les excursions, el que representa com a excursió les llistes d'espera, s'exclou una part de la gent, que s'esperin i si es moren, que es morin. El tema de la cronicitat, recordeu el tema del malalt crònic avançat, diguem que era, diguem que volien compensar econòmicament els metges, diguem, per catalogar malalts, diguem, donar-li la categoria d'això de malalt crònic avançat, perquè ja implicava, diguem, portar-lo, diguem, a un sociosanitari de més baixa qualitat, on no, diguem, d'alguna manera, una mena de condemna a mort, diguem, aquesta. La pregunta del qüestionari era: vostè com a metge, diguem, pensa, diguem, li semblaria estrany que es morís en els propers 6 mesos? No sé si heu vist o no això. Doncs, bueno, és més, els metges de primària els preguntaven, no? Llavors, els posaven l'etiqueta MAC, malaltia crònica avançada. I clar, el nivell de tractament ja era molt més baix. Coses d'aquestes ja la tira. Bueno, això parlo del tema de l'ICAM, diguem-ne que no poden donar les invalideses, el tema de les malalties invisibles, com aquestes del fibromialgia, etc. Després parlo de la corrupció, faig una passejada pels temes de la corrupció que hem denunciat amb el David Vidal, amb tota aquesta gent. Els casos i més casos, diguem, el tema de la transparència, diguem que de nom diuen que sí, però a la pràctica no accedim encara, diguem, a dades importants, no? El gerent seguim sense saber-ho en claredat, perquè diuen coses contradictòries i tenim casos de mals, avui de gestors que sabem que cobren dietes i no surten els papers de la transparència. Llavors parlo de les etapes de la lluita. Una de les coses que em pregunto i diem que poder és polèmica, és el tema que jo el que em plantejo és, diguem, quina solució hi ha per això, no? Jo crec que, diguem, amb les lluites que hem fet, diguem, hem posat, i amb les denúncies de corrupció, etcètera, hem posat en qüestió el model sanitari. I això ens ho volen amagar, diguem. O sigui, havíem hagut a nivell parlamentari tota la comissió d'investigació de la, diguem, un llarguíssim, diguem, recordo el nom que tenia, on van anar 34 persones, no tant persones, a declarar, diríem, no es va treure res, però es van sentir moltíssimes coses. Va haver un debat el 2015 en el Parlament, on com a mínim la CUP, menys l'Iniciativa, encara no hi havia els comuns, però, diguem, va quedar ben clar, diríem, que es posava en qüestió i que volien canviar de model. Van intentar el Pacte Nacional per la Salut. Primer amb tots els partits, tots els sindicats i tal, van anar marxant i es van quedar Convergència i Esquerra per no deixar sols els de Convergència. La veritat, diguem, si va fracassar. I ara estan en una nova ofensiva, amb la creació del Cercle de Salut, amb els mòmios de sempre, de tota la vida. S'han posat els mòmios de tota la vida, i el Comín, encarregant un estudi al Vilardell, al Vicenç Navarro,
al qual li donen el tema més inofensiu, que són els determinants socials de la salut, però que clar, no és aplicació directa a la sanitat. I el tema del model sanitari li donen al Manel Peiró, que és el president del Banc de Sang actual, que és la persona més neoliberal de totes i que ja ha dit clarament que pot haver sanitat pública amb gestió privada. I que això de la universalitat, comptem que diners per tot i per tothom no hi ha, no n'hi haurà. Entens? O sigui, i posant, diguem, demanant estudis a aquests tres, i prou, diu que ja estem fent el procés constituent. I el Marx digui, escolta'm, procés constituent, diguem, es tracta de fer-ho de tots, no? Diguem, si s'ha de fer un procés constituent. Vaja, jo el que veig és que, diríem, les mogudes que hem fet han paralitzat projectes que tenen i han demostrat que tenim una força i que aquesta força va encaminada a canviar el model. Cada cop és més, ha estat més compartit i que això no ho poden negar i ho estan intentant tapar amb aquestes coses. No? Llavors, clar, jo per mi veig que és el moment. És el moment d'agafar-los la paraula i dir, fem procés constituent però fem-ho bé. I aquí, diguem, es posa en qüestió tot. No només, diríem, el que diguin aquests tres que els has encarregat un estudi, sinó tot. Diguem, si volem el model més privat o més públic. I això ha de quedar molt i molt clar. I no sé si la polèmica teva anava per aquí o no, perquè potser va més per la part sindical. No, per aquí. Que és el plantejo. Aviam, jo el que plantejo, acabo amb això com dient, diguem, jo el que proposo, diguem, que això no ha hagut una sintonia sindical, per exemple, és el que parlava al començament, això de que treballen d'unificar entitats públiques i semipúbliques, vol dir unificar personal laboral i estatutari, i llavors, diguem que jo crec que tots hem de canviar el xip i dir, si volem aquest nou model, que jo crec que el podem aconseguir, però perquè tinc ganes abans de morir, no era un canvi, era un canvi important, però jo crec que es pot. L'hem posat en qüestió com mai, mai s'havia posat en qüestió el model sanitari com està posat. Mai s'ha discutit tant i mai s'ha dit tant al carrer i en els mitjans, que volem un altre model. Llavors, diguem, és canviar el xip que els treballadors i els sindicats, que no hi estan d'acord amb la consigna nostra de sempre, que és una sanitat, un conveni, doncs hi ha qui encara no està d'acord i posa, diguem, pos en els treballadors de dir, oh, no, jo amb aquell no vull treballar perquè tal i que qual. Però aviam, és dir, diguem, quan anem a treballar junts, pels nostres, el que sigui, que tindrem les mateixes condicions laborals, perquè nosaltres volem, entens? Diguem, tindrem el mateix, diguem, serem treballadors públics tots, perquè en realitat ho som, i ja està bé d'aquesta separació entre estatutaris i laborals. Diguem, fem-se la idea de crear alguna cosa nou, que jo crec que es pot.